passem. Ah, diuen que sí, eh? Veniu, veniu. Avui venim a una estrena. I quina pel·li és? Però com que aquesta pel·lícula d'avui de la Mama ens la porta el Quinosaure, en diem Quino estrena. Quinosaure! Dinosaure, que volem veure la pel·lícula, aquí estem preparats i preparades. I la ploma? A veure com sona la ploma. Bueno, què, us ha agradat o no? Sí, us ha agradat?